un dia que vam tindre, per exemple, el dia mateix que vam anunciar l'arribada de Kronospan també al municipi de l'Aldea, el director general de Kronospan me va treure el tema i jo li vaig dir que era un tema que jo en un principi que no estava d'acord perquè nosaltres enteníem que és una gran aposta per al territori, un gran benefici, l'enllaç ferroviari de l'estació de mercaderies. Enteníem que aquesta és la gran aposta que necessitem per a donar viabilitat al transport de mercaderies en este mitjà. Ell me va clarificar ja des d'un inici que el seu ramal ferroviari necessita el complement, l'enganxe o l'enllaç de l'estació de mercaderies. Vol dir que era una infraestructura complementària de l'altra. Jo, com vaig dir això, vaig dir, per a nosaltres com a Ajuntament canvia l'escenari de dalt a baix i a partir d'aquí nosaltres també, i és el que li vaig recomanar jo, que el primer que hem de fer és parlar al departament que realment té la potestat de la Generalitat per a poder tractar aquest tema. Tot el respecte, i així ho farem, i nosaltres en cap moment entrarem a valorar el tema dels terrenys de Tortosa, en cap moment. Salut ha pres aquesta determinació de que ara han d'analitzar els terrenys de Tortosa. Perfecte. Nosaltres, com he dit abans, de la tal manera que quan jo vam oferir la primera vegada i nosaltres, escolta'm, no podem estar parats a veure què passa en Tortosa i en cap matí no sé què anem a treballar. No. Nosaltres continuem treballant en la línia que hem portat fins ara que s'arriba un moment X, imaginem que d'aquí 15 mesos si decidís que allò és viable a Tortosa, doncs nosaltres haurem fet la nostra feina, tampoc no haurà passat res, ho haurem intentat, però imagineu que d'aquí 15 mesos diuen no, per el motiu X, el que sigui, jo no entraré en cap tipus de comentari. Tortosa no és viable, nosaltres ja volem oferir altra vegada a Salut, en aquest cas, doncs mireu, nosaltres tenim aquests terrenys que us ho vam oferir, us ho vam presentar a la pla funcional i, a més, han fet això, altre, que ens ha servit per a guanyar temps. Si per mi el diumenge ja fossin eleccions, nosaltres ja ens podíem presentar, però és que ja tenim molta obra de govern feta i no hem tingut que esperar l'últim any i executar obres, no? Nosaltres hem anat al revés, nosaltres del primer dia, en les ganes que teníem d'entrar a treballar i governar, ens hi trobem que ara tenim pràcticament les grans obres acabades, o si no acabades en fase iniciades ja per poder acabar en els pròxims mesos i petites actuacions a moltes parts del poble. A hores d'ara estem treballant projectes de diferents administracions, projectes que podien tindre una sorpresa que fossin actuacions a executar l'any 2023. Este és un tema de serveis socials, més que res. Seria més sociosanitari, una mica així, i no és l'hospital.